a llegir l'escrit que hem fet per fer la valoració de la manifestació del passat 21 d'octubre. Punt número 1. La plataforma d'associacions de veïns volem felicitar els ciutadans de Rubí per l'èxit de la massiva participació a la manifestació del dia 21 d'octubre, que expressa als carrers la seva negativa i les retallades socials. Aquest manifest, sota el lema "Jo no hi estic d'acord i tu", va recórrer els carrers del centre de la nostra ciutat, congregant amb una extraordinària participació. Més de 3.000 persones van omplir amb les seves veus els carrers. Durant més d'una hora, mentre més i més rubinencs s'anaven afegint, quan la capçalera amb la pancarta arribava a la cruïlla del carrer Canno, encara continuava sortint gent de la plaça de la Sardana, punt de concentració. Cal remuntar-se a l'any 1999 per trobar-ne una de similars de dimensions, quan els ciutadans es van oposar a la planta de termòlisis que pretenia construir el govern municipal. Aquestes mobilitzacions, juntament amb les dels anys 80 contra el tancament de la Josa, han estat fites històriques de la participació dels rubinencs. L'organització va ser acurada, comptant amb un servei d'ordre que va permetre una organització adequada de la manifestació i agilitzar el recorregut. Les intervencions finals realitzades a la plaça de l'Estació, a la pròpia plataforma d'associacions veïnals de Rubí, dels sectors educatius i sanitari, de l'Assemblea dels Indignats i de la plataforma contra les hipoteques, van permetre visualitzar la magnitud de les conseqüències i les retallades i les polítiques antisocials que s'estan duent a terme actualment. Malgrat tot, moltíssimes persones s'estan acostant a les associacions i els membres de la plataforma comenten que ells van participar a la manifestació per manca d'informació o d'altres motius, i fent-nos saber el seu suport a les iniciatives del moviment veïnal. Això ens indica que la marxa encara hagués pogut ser superior. Punt número 2. Validesa de les mobilitzacions. La participació a la manifestació dels rubinencs de totes les edats, de gent dels barris, dels sectors educatius i sanitaris, de la plataforma contra les hipoteques, joves, estudiants, instituts, etc. Mostra com la plural i l'ampli és el rebuig i les retallades que s'està practicant al govern del nostre país. Es tracta de retalls de drets fonamentals als ciutadans. Com deia en la concentració, són trets recollits a la Constitució o Declaració Universal dels Drets Humans. L'article 22 de la Declaració Universal dels Drets Humans diu: tota persona, com a membre de la societat, té dret a la seguretat social, té la facultat d'obtenir la satisfacció dels drets econòmics, socials i culturals indispensables a la seva dignitat i el lliure desenvolupament de la seva personalitat. L'article 27 de la Constitució diu: els poders públics garanteixen el dret de tothom a l'educació. L'article 35 de la Constitució diu: tots els espanyols tenen el deure de treballar i el dret de treball. L'article 43 de la Constitució diu: es reconeix el dret a la protecció de la salut, corresponent als poders públics organitza i tutelar de la salut pública. L'article 47 de la Constitució diu: tots els espanyols tenen dret a un habitatge digne i adequat. Els poders públics promoguran les condicions necessàries i establiran les normes pertinents per tal de fer efectiu aquest dret. Quan es vulguin vulnerar aquests drets, s'està agredint directament aspectes fonamentals de la nostra essència col·lectiva i no podem admetre-ho. No podem admetre diferents. Les associacions de veïns de Rubí, juntament amb els representants del sector sanitari, de mestres i professors, de l'Assemblea d'Indignats, de la plataforma d'afectats per la hipoteca i altres col·lectius sindicals i socials, volem fer palès el nostre total rebuig a les retallades que s'estan efectuant en els serveis públics més essencials, la sanitat, l'educació i els serveis a les persones, i en contra a les mesures d'empitjorament greument la possibilitat del dret d'habitatge. No volem retallades socials ni que ens augmentin la pressió fiscal, com ja sabeu. L'administració ens ha donat a conèixer la proposta de les ordenances fiscals per 2012, en la qual la regidora de l'àrea de promoció econòmica i règim interior, senyora Neus Muñoz, i el regidor d'Hisenda, Josep Castro, ens fan saber algunes de les pujades de les taxes, com la recollida d'escombraries, increment d'un 12%, el subministrament de l'aigua amb un increment d'un 3 al 6%, el clavegram amb un increment del 3%, impostos com l'IBI,
amb un increment de l'ordre del 10 al 12%. Potser abans de pensar en aquest increment, caldria reflexionar i recordar que des que ha esclatat la bombolla immobiliària, el valor dels habitatges s'ha reduït en un 40% aproximadament respecte al 2008. Aquests augments de taxes i impostos suposaran un augment mínim de 70 a 100 euros anuals per família, unes càrregues excessives per a les famílies que han de suportar tenir diversos nivells en atur. Calen mesures que recaptin impostos dels que més tenen i paguin menys.